Explicar una història de la qual ja se sap el final és difícil, però a l'edició del 772è aniversari del desembarc de les tropes cristianes a Santa Ponça hi ha un tret destacable. El rei cristià ve de família de colla mora i el rei moro de colla cristiana. Voldrà dir això que enguany l'història pot capgirar-se? No avancem a aconteixements. Les festes del rei en Jaume 2001 començaren amb l'elecció del rei cristià i moro. Per accedir a aquest títol, els aspirants haguérem de superar diverses proves de caire cultural, dominació del llenguatge medieval i demostrar que eren capaços de comandar les tropes. En el cas de l'elecció del rei moro fou fàcil. L'única candidata que es va presentar per aquest paper va ser Loles Ramis, una jove de 23 anys de Calavinyes. Així i tot, va fer totes les proves requerides als demés participants. Pel paper del rei en Jaume, s'hagué de procedir a una votació entre tot el públic present. Després de l'escrutini, Javier Lirio, de 21 anys, de Santa Ponça, fou l'escollit. La cloenda de les aules d'estiu sempre són tot un espectacle. Els més menuts disfruten d'un dia inolvidable i els grans seguim morts d'enveja als seus jocs. A tots ens venen ganes de tornar a la infantesa i poder-nos tirar per una pista d'escuma, pegar-li potades a una pilota gegant, molt bo per l'estrès, o simplement aixecar castells d'arena, sense deixar de banda el somiar en col·locar el cap sobre una plataforma i fer-lo caure dins un bidó d'aigua. En el fons, tots som encara uns infants. Però deixem de banda per uns minuts l'enyorança per l'infantesa i disposem-nos a mirar i admirar les obres que participaven a la mostra dels Premis Rei en Jaume 2001. L'esperit lúdic de la festa no està gens renyada en la cultura. Això queda demostrat en l'alta qualitat de les obres presentades a les distintes categories, on, i com a novetat, s'estrenava la del còmic, fent-se ressò d'aquesta expressió artística. Després del sopar, continuava la festa. En aquest cas, i per primera vegada, se celebrava so i mà a la platja de Santa Ponça. Discjòqueis reconeguts posaren ritme al pas del mes d'agost al mes de setembre. Enguany, la Pinada de Santa Ponça ha estat testimoni de la primera trobada de gegants i castellers de Mallorca. Obres d'art que s'apropen als 3 metres d'altura despertaven la curiositat de grans i menuts. Peces de gairebé 100 anys se mesclaven amb d'altres més modernes, representant a una bona part de les comarques mallorquines. El temps canviant de la setmana va fer que bufàs el vent a aquesta hora baixa. Això comportava un treball extra d'equilibri pels membres de les colles que havien de fer ballar els gegants. Com a anècdota, vos podem contar que als inicis d'aquest tipus de manifestació cultural, els integrants de les colles eren els estibadors del port, homes forts que eren capaços d'aixecar grans pesos.
A totes les colles participants en aquesta primera trobada de gegants i castellers se'ls va lliurar un diploma commemoratiu. Després, cada una va realitzar una exhibició. S'ha de dir que cada gegant o parella de gegants té la seva pròpia música i coreografia. La trobada es va tancar amb una exhibició de castellers. Força, equilibri i valor són els requisits bàsics per a aquests al·lots a l'hora de muntar torres humanes. Yo quiero bailar toda la noche. Baila, baila, bailando, va, baila, baila, bailando, hey! I de voler tocar el cel amb les mans, anem a tocar de peus a terra. A Mallorca hi ha mescla mora i cristiana, però la globalització i mestissatge va més enllà. I si no, comprovau-ho amb el poder llatí que es va veure a la platja de Palma Nova al concert Puro Latino. Hay pasión, te tengo en mi mente, pura obsesión. Cuando llega el calor, los chicos se enamoran, es la brisa y el sol. Acércate, ven mi deseo, te confesaré. No tothom arriba als 75 anys. Aquest és un bon motiu per a fer una festa i tradicionalment els més grans de Santa Ponça reben un merescut homenatge. Calidesa, emotivitat, melangia i el bon humor se mesclen en el decurs de l'acte. Els majors són el centre d'atenció per part de tots i els regidors passen a ser els nets dels predins, servint-los i atenent les seves peticions. I dèiem que els més grans estan fets d'una altra pasta, perquè després de tot un dia anant amunt i avall, encara els hi queden forces per marcar-se un xa-xa-xa, un bolero o un vals al concurs de ball de saló. Tornem als actes culturals i solemnes d'aquestes festes. En el decurs del tradicional sopar a l'Ajuntament se lliuraren els Premis Rei en Jaume 2001 de fotografia, pintura, poesia, investigació i còmic. Abans de conèixer els guanyadors de l'actual edició, els guardonats l'any passat a les categories de poesia i investigació veuen com les seves obres han estat editades i les presenten al públic assistent. Després, és el moment de que el jurat faci públic el veredicte. Voltam en el temps. L'acte commemoratiu que se du a terme a la Creu de Santa Ponça és un dels més solemnes del programa. Enguany, l'escriptor Gabriel Gené Manila n'ha estat el pregoner, tancant el torn de parlaments. Tot seguit, les autoritats autonòmiques i municipals, juntament amb associacions veïnals i cíviques, fan la tradicional ofrena floral.
Votam en el temps. Tornam al moment en el que no hi havia màquines, que tot se feia a mà. L'ambientació, la decoració i els artesans ens mostren tota una sèrie d'oficis que, encara que alguns ja han desaparegut, són recuperats, encara que només sigui per uns dies. No facis renou, tenc cançó de pau. Hem de parlar. És que tinc un excés de població i els tinc que donar terra. Hem de matar tots els infidels que podem. I els que se salvin hauran de corear l'idioma dels vencedors. Vos que trobeu Montcada? Vamos ja. Ho veus? Me dona la raó. Però no oblidem el perquè d'aquestes festes. No oblidem que estem commemorant el 772è aniversari de l'arribada de les tropes cristianes a Santa Ponça. El moment en el que per primera vegada se veuen les cares les colles mores i cristianes és a l'acte d'entrega dels estandards. Els rei cristià i moro acolleixen a les seves tropes i comença el compte enrere. Com ja és tradicional, les danses del Ball dels Cavallers i dels Escamots són premonitòries en mostrar el que serà la batalla de l'endemà. Les tropes sarraïnes desfilen pels carrers de Santa Ponça. Volen demostrar que són nombrosos i que no se deixaran vèncer fàcilment. Els cristians, mesclats entre el públic, prenen nota de les forces mores i comencen a calcular la seva estratègia.
Però per poder fer front a la batalla s'han de tenir forces i no hi ha res millor que un bon sopar als campaments. Aquí ja no hi ha ni moros ni cristians, només calvianers que volen passar-s'ho d'allò més bé. Així que se van passejant d'una tenda a una altra. Els cristians mengen el que tenen els moros i aquests mengen fins i tot porc, botant-se les seves creences. Si sorprenent és veure la transformació de Santa Ponça en un campament de tropes cristianes i sarraïnes, no menys sorprenent i espectacular és veure com a mitjanit hi ha tanta llum com si fos de dia. La nit de foc provoca que els participants comencin a gaudir d'allò que és inesperat, ser encalçats pels dimonis, sentir com la mescla de tambors i pólvora fa reaccionar el cos en rialles i ensurts. I després de pujar uns quants graus la temperatura de la nit, és el moment de refrescar-se. La música no s'ha aturat en cap moment i de la pólvora i la descàrrega d'adrenalina se passa a l'escuma i les ganes de ballar. La festa continua. Demà serà la batalla final. Però abans, i fins que el cos digui prou, s'ha de disfrutar d'una fantàstica nit d'estiu. Comença la recreació del que va passar el 9 de setembre de 1229, quan un canvi en la direcció del vent i l'atzar feren que els homes del rei en Jaume arribassin a Santa Ponça.
Encara que la festa agradi a tots, les tropes cristianes segueixen en la seva intenció, engegar els moros de Mallorca. Botifarra no! Zona s'ha de ser! Botifarra no! Les tropes sarraïnes esperen desafiants l'arribada dels cristians, amb consignes i crits de guerra de diversos graus. Les forces s'amadeixen en un primer escamot just al lloc del desembarcament. És un escamot ràpid, de presa de contacte. Tot seguit comença la desfilada gran, el moment on totes les colles s'apleguen per fer un fil de colorins conformat per més de 1.000 persones.
El calor d'en Pellicer és on se tornen a midar les forces d'ambdós exèrcits. Crits, renou, rialles, espases en alt, una batalla com aquesta requereix de moltes ganes de passar-s'ho bé. La desfilada continua camí de la platja gran de Santa Ponça. Com cada any, un nombrós públic acompanya a les tropes. Segueixen amb atenció les diverses colles, observen les seves vestimentes, fan comentaris sobre els obsequis que els fan. Per la seva banda, les colles, coneixedores del que passarà d'aquí una estona, disfruten al màxim del recorregut que els separa de la seva fita. Encara que enguany el rei cristià procedís d'una família de tradició mora i el rei moro de la colla real cristiana, els que havien apostat per un canvi en el rumb de la història en la batalla del primer mil·lenni estaven equivocats. Tornà a guanyar la història i les tropes del rei en Jaume I captivaren a l'exèrcit d'Abuiaia. Una història que s'enriqueix any rere any. Així, aquest era el tercer any que se feia el Ball de l'Escamot, una peça dissenyada expressament per a aquestes festes. El World Dance Mallorca és una batalla en si mateix, el d'aconseguir un lloc a l'arena entre prop de 50.000 persones per veure els artistes de l'estiu que els han fet ballar d'allò més durant les nits de festa.
I de la mà a l'arena. Experts genets posaren a prova la seva destresa, punteria i equilibri en el decurs dels jocs medievals organitzats com les corregudes de joies, el tall de carabasses, el joc del mocadoret, etc. A més, es pogué veure una demostració de doma que feu gaudir a tot el públic sense excepció. Un cop que arriba la nit, el cel de Santa Ponça torna a il·luminar-se. En aquest cas, debuta el castell de focs d'artifici que dibuixen sobre la platja tot un seguit de motius que fan esclatar amb amballetes els assistents asseguts sobre l'arena. Durant una estona, amb la mirada fixada en la foscor de la nit i mentre es van esclatant les guirnaldes de llum, se va passant per la memòria els actes on de forma directa o indirecta s'ha estat participant. Onze dies de festa no poden tenir millor cloenda que una gran nit d'òpera amb Don Pasquale de Donizetti. La història s'ha repetit 772 anys més tard, però no ha estat la mateixa història que l'any passat, ni tampoc serà ni de bon tros com la de l'any que ve. Totes les colles cristianes i mores, les associacions culturals, en definitiva, els calvianers i les calvianeres, esperen amb delit que arribi el mes de setembre per a poder tornar a participar als actes commemoratius del 773è aniversari del desembarcament del rei en Jaume que organitza l'Ajuntament de Calvià. Però tot això serà l'any que ve.